Benvinguts al Gelida en Viu d'avui divendres, dia 4 de desembre del 2020. Repassem els continguts al sumari. Avui us explicarem les activitats que se celebren per Santa Llúcia i Gelida dins les restriccions de la Covid. Gelida en Viu visitarà diferents centres d'estètica de Gelida per demostrar que són espais segurs. El Nadal arriba a Gelida amb l'acte oficial d'encesa de llums nadalencs, un acte que es celebrava divendres de la setmana passada sota la pluja. L'Ajuntament de Gelida, a través del Pla Educatiu d'Entorn i de la Biblioteca Jaume Vila i Pasqual, organitzen un calendari d'advent de recomanacions literàries. I acabarem amb imatges d'arxiu de Santa Llúcia d'altres anys. Gelida es prepara per la Diada de Santa Llúcia amb totes les mesures. Enguany, la celebració de la Diada de Santa Llúcia està marcada per totes les restriccions per fer front a la Covid-19. Per aquest motiu, no podrà ser una festa com la dels anys anteriors. El fil conductor de la Diada, com és tradició, seran les calderes que bulliran durant tot el matí per preparar l'escudella de Santa Llúcia. En aquesta ocasió només seran 3 calderes i aquestes canviaran d'emplaçament. En lloc de fer-se el tradicional pati dels Lluïsos, serà el pati del SIC i a porta tancada. D'aquesta manera es podrà respectar les mesures de seguretat i distància, tot i que el procés es podrà seguir mitjançant un streaming en directe. A més, aquest any s'ha proposat que la tradicional escudella de Santa Llúcia tingui un caràcter més solidari. Per aquest motiu, des de la Comissió de Festes de Santa Llúcia no s'ha programat un repartiment massiu com és habitual. Hem de tenir en compte que aquest any 2020 la situació és diferent de la dels altres anys. El Covid ens obliga a prendre unes mesures determinades obligades per sanitat. Farem només 3 calderes i aquesta caldera, l'escudella que repartirem, serà solidària. Bueno, malauradament, aquesta situació de visitar espais, compartir, parlar, estar en contactes amb el poble, aquest any no podrà ser. Treballarem dos grups de 6 persones, o sigui, diríem el que se'n diu dues bombolles. Una bombolla de 6 estarem fent els focs i preparant l'escudella que vagi fent el seu xup-xup habitual. I l'altre grup és el que s'encarregarà de tallar i preparar el que en diem la cuina. Pel poc volum de calderes que es poden fer i per evitar aglomeracions a la plaça de l'Església, es posen a la venda 200 racions d'escudella. Per aconseguir una ració s'haurà d'adquirir prèviament un tiquet a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament de Gelida a un preu de 10 euros cadascun. A cada butlleta s'assignarà un dels 3 punts de recollida de l'edifici del SIC i l'hora que caldrà fer-la. A veure, hem de tenir en compte que aquest any no s'anava a fer l'escudella. Hi ha hagut molta gent que es deia millor que no es faci, però és una llàstima. Nosaltres sempre l'hem fet l'escudella, des de fa moltíssims anys. No hem fallat mai, només els 3 anys de la Guerra Civil. Aquesta escudella, per això, la podem fer, només podem fer 3 calderes, perquè hem de treballar amb grups de bombolles, com he dit abans. O sigui, no podem ser aquí tots els que som habitualment, que fem les 10 calderes habituals. Aquí ens hem de reduir i ens hem de controlar. D'aquestes 3 calderes tenim pensat que seran unes 200 racions. I hem de pensar també que la situació actual hi ha molta gent aquí al poble que necessita també menjar. O sigui, Càritas és l'únic que té el banc d'aliments aquí a Gelida. I aquest any, com que per les circumstàncies actuals que ja hem mencionat abans, no s'ha pogut fer el gran recapte, considerem que és una manera de col·laborar. Són diners de Gelida que es queden a Gelida. La recaptació es lliurarà íntegrament a Càritas de Gelida amb l'objectiu de contribuir i ajudar qui més malament ho està passant amb aquesta crisi. A banda d'una escudella diferent, enguany també s'ha programat diferents activitats durant el mateix dia 13 de desembre, com és la 30a Fira d'Artesans i Mostra d'Entitats, que es farà amb un circuit tancat, amb control d'accés i respectant totes les mesures com distància, neteja de mans i l'obligació de portar mascareta. Amb aquestes mesures també es podrà visitar la 39a exposició de pessebres artístics que cada any es pot veure a la Capella de les Monges, la missa amb els goigs de Santa Llúcia del mestre Pere Vallribera i l'actuació de les Barroques Agne, que enguany ha programat diferents ballades a partir de 11:15 del matí a la plaça de la Vila per evitar aglomeracions. I a la tarda, la jornada no acabarà amb el lluciafoc de la Colla de Diables de Gelida, suspès a causa de les restriccions, però es podrà assistir a l'obra de teatre Allò que tal vegada s'esdevingué, organitzada per la Unió del Casal Gelidenc.
A més, durant el cap de setmana i a partir del divendres 11 de desembre es faran diferents activitats al voltant de la Diada de Santa Llúcia, com per exemple la inauguració de l'exposició Santa Llúcia, retrat d'una festa, que es farà el proper divendres 11 a les 5 de la tarda a l'espai 1880 a l'antic vestíbul de la Casa de la Vila. Aquesta serà una exposició on es mostrarà els orígens i la història de la festivitat i fotografies també de la festa. El mateix dia 11 a la tarda, al Centre Cultural, a les 6, es farà l'entrega del Premi Santa Llúcia Solidària a Càritas de Gelida. A l'acte també hi haurà una xerrada a càrrec de Càritas. Aquest és un acte presencial amb un aforament limitat al 50% i cal fer inscripció prèvia a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament de Gelida. Per altra banda, el dissabte 12 es farà a les 11 del matí una taula rodona Festes d'Escudelles, Ranxos i Sopes sota els efectes de la Covid-19. Serà un acte transmès en directe a través de les xarxes socials de l'Ajuntament de Gelida. I per altra banda, el dissabte, també dia 12, a les 7 de la tarda, hi haurà un concert de Santa Llúcia amb Lluís Coloma Piano Solo. Serà al Centre Cultural i les entrades estan ja disponibles a l'Oficina d'Atenció Ciutadana de l'Ajuntament de Gelida i també a Àgora Vins i Copes. Aquest serà un acte presencial amb l'aforament limitat al 50%. Les entrades tindran un preu de 8 euros anticipades i 10 a taquilla. Totes les activitats s'han organitzat respectant totes les mesures i restriccions actuals, com l'aforament limitat, l'obligació d'assistir amb mascareta i mantenint les distàncies de seguretat. Es poden consultar totes les activitats i horaris a la pàgina web de l'Ajuntament de Gelida, www.gelida.cat. Algunes de les restriccions que s'han aplicat durant les últimes setmanes ha sigut el tancament de la restauració, però també el tancament dels centres d'estètica. Aquests centres ara ja fa algunes setmanes que tornen a estar oberts i avui, a Gelida en Viu, volem demostrar que són espais segurs. I és per això que visitarem els centres d'estètica de Gelida. I ens desplacem ara fins a la botiga, al carrer Major número 64. La Eli ens explica els serveis que ofereixen en aquest centre d'estètica. Doncs aquí porto tota la part d'estètica, faig manicures, pedicures, depilacions, tractaments facials i dies puntuals al mes doncs, fem depilació amb el làser díode. Depilació làser és un tipus de depilació definitiva. Són diverses sessions, depèn del tipus de pèl i fan, depèn de la zona, és un cop al mes o un cop cada dos mesos. Doncs, home, de cara a la campanya jo crec que són manicures, pedicures també i, bueno, depilació. Jo crec que la gent que ens agrada cuidar-nos al final és un general de tot. I res, i de cara al Nadal la gent li agrada molt fer-se facials o tractaments corporals o fer-ho com un regal, fem els regals i doncs, per fer un facial o poder per regalar una manicura o, bueno, regalar bellesa. L'Eli ens explica les mesures de seguretat dins del seu centre d'estètica. Doncs quan entra el client els oferim el gel i depèn del servei doncs ja passen a la cabina i, bueno, tot és desechable, jo sempre porto els guants, la mascareta aquesta, la FFP2, I després la pantalla, hi ha serveis que faig en pantalla per posar doble protecció. I anem ara al centre d'estètica Ares, dins de la perruqueria Etiam, al carrer Circunvalació. La Sara ens explica quins serveis ofereix en el seu centre. Fer-te les mans, fer-te els peus, higienes facials, tractaments corporals, una mica de tot. Pues un mes faig moltes ungles, molts peus, perquè la gent es cuida molt els peus. Adorícies, gent que li fan mal les ungles, gent que té sucre, que també és molt important, que no se les tallin ells, se les tallem nosaltres. De tot, és que en realitat es fan de tot. Pues el fet d'utilitzar les mascaretes és el famós mascarné, que és de la fricció que fa la mascareta, del roce... Clar, fa que surtin grans, aquesta cara ha d'estar molt neta,
perquè si no sempre tindrem. Igualment surten, però no surten tants. Si tu tens una prevenció i un tractament, pots fer que no et surti massa. Pues, si voleu, ja sabeu on venir, que farem una neteja bona de cara, bons tractaments i sobretot personalitzat, segons el tipus de pell que tens. La Sara també ens explica quines són les mesures de seguretat pel Covid. Pues mira, passen primer, tenim la porta tancada, treballem a porta tancada, passen primer on es renten els peus, després li posem el gel a les mans, li prenem la temperatura i ja passen amb mi, però s'esperen aquí. No s'esperen allà on... perquè jo estic treballo dintre de la perruqueria, tia. Llavors esperen aquí, jo ja ho tinc tot net, perquè entre client i clienta deixo un quartet d'hora o així per jo poder rentar bé tot, i ja quan jo vaig a buscar la clienta ja vaig tota tapada. I ara anem fins a l'Innova't, al passeig Circunvalació número 8. En aquesta perruqueria també es fan alguns serveis d'estètica com el solarium. Ens ho explica la Mari. Doncs aquí, bueno, a part de ser perruqueria, també som estètica, llavors tenim una petita part del que és l'estètica i fem el que són depilacions facials, manicures i també tenim la part de solarium, tenim un solarium que també entra a part de la part de l'estètica. Bueno, la gent, pues, clar, arreglar-se les mans, pues, sobretot les celles, llavit i bueno, el tema del bronzejat del solarium també surt bastant perquè la gent, tot i que aquest any és diferent, no sabem si tothom sortirà o no sortirà, aquesta la cosa és una incògnita, però la gent es posa molt moreno també pel cap d'any i tot això, vull dir una miqueta tot. La veritat és que la gent, com que ara va més tapada de cara, doncs la gent vol, doncs, les celles, que és el que més es veu, la gent vol arreglar-se les celles, sí, tant. La gent demana més aquest servei perquè és el que més es veu ara. La Mari ens recorda que aquests serveis d'estètica són segurs. Vale, pues, nosaltres tenim unes alfombretes aquí a l'entrada, vale, que s'han de netejar els peus quan entren amb l'alfombra, posar-se el gel hidroalcohòlic a les mans. Tenim unes taquilles per guardar tot el que és les pertinències, jaquetes, bolsos i tot això. I després, pues, ja passen al tocador. I cada vegada que una clienta s'aixeca de la cadira, pues, netegem tot, desinfectem. I tenim un esterilitzador que posem totes les eines allà per desinfectar-les. I anem ara fins al carrer Major número 49. I anem a Esther Estètica. L'Esther també ens comenta quins són els serveis que ofereix. Vale, doncs mira, oferim serveis d'estètica, facials, corporals, tota mena de tractaments, massatges, neteges de cutis i després toquem també el que és depilació, manicures, pedicures, maquillatge, tot i que ara ho tenim abandonat, però també ens dediquem molt al maquillatge. I bueno, una miqueta de tot en funció del que ens demana el client i del que podem fer, perquè ens ho permet la nostra professió sense entrar en el que no ens pertoca, doncs ens adaptem a les seves necessitats i li oferim sempre... Estem sempre molt al dia amb les noves tecnologies, amb les noves línies de cosmètica, intentem sempre renovar-nos i tenir tractaments que els hi puguin aportar el major benefici possible. A veure, a nivell de Nadal sempre fem la campanya de Nadal, vale? La firma amb la que treballem, doncs sempre fa un petit obsequi, nosaltres també intentem tenir obsequis amb els clients, però ells per exemple fan aquestes caixes on ve la teva crema de tractament amb una de regal sempre. Pel mateix preu, doncs, poden tenir una altra crema de tractament i també per regalar són molt xules. També tenim el xec regal on tu regales un tractament que també es pot modificar, si aquella persona en aquell moment necessita una altra cosa o vol una altra cosa, li adaptem també, però també tenim per fer un xec regal personalitzat. L'Esther també ens explica les mesures de seguretat que han hagut de prendre. Bueno, en principi, abans de venir els informem que si tenen símptomes, bueno, aquí a la porta també hi ha el rètol informatiu i les mesures que han de prendre. Quan entren han de passar per l'alfombra desinfectant, es posen el gel hidroalcohòlic i ja anem a la cabina, els hi donem, pues, el que necessitin en funció del que s'han de fer, pues, o un gorrito, o un kimono, o el que necessitin. I bueno, s'agafa el material que es necessita exclusivament per ella, es treu a fora, bueno, a sobre del carrito, i és només el que s'utilitza, després es desinfecta tot. El terra també, tot i que s'han desinfectat abans d'entrar, es torna a escombrar, es torna a desinfectar amb lleixiu, es desinfecta tot el material que s'ha fet servir, nosaltres ens canviem de roba, vull dir, no hi ha perill de contagi. I desinfectem també l'ambient, hi ha un spray desinfectant per fer-ho servir en el moment, que no té cap efecte nociu amb les persones, i quan marxen llavors posem l'ozono, que això sí que no pot haver-hi ningú mentre es fa servir. I ara anem fins al centre d'estètica Mimat, al passeig Circunvalació número 8. L'Olga ens explica els serveis que ofereix.
Bueno, aquí oferim tot tipus de tractament, des de tractaments facials, a corporals, manicures, pedicures, servei de làser, massatges, maquillatges, de tot el que està relacionat amb el món de l'estètica. Bueno, aquí ara mateix, ja et dic, de cara normalment a Nadal, el que més surt és tema d'Indiva, que és antiarrugues i reafirmant, i el tema de tractaments facials també és una de les coses que més la gent fa de cara a Nadal. L'Olga també ens explica les mesures de seguretat del MIMAT. Vale, doncs una clienta quan entra, el primer que ha de fer és descalçar-se. Llavors, després de descalçar-se, s'ha de ficar el gel hidroalcohòlic, els PAUCs, i llavors ja és quan entra a cabina. Sempre, evidentment, ha de venir amb la mascareta, evidentment. I anem ara fins al carrer Major 77. En el centre Moníssimes són especialistes en manicures i pedicures. Ens ho explica la Cíntia. Bueno, aquí tratamos todo lo que es las uñas, tanto de las manos como de los pies. Desde una manicura normal, con el esmalte normal, semipermanentes, acrílicas, restauración de uñas, de todo. Todo lo que tenga que ver con la uña. Y los pies, pues pedicura, restauración de uñas de los pies que están mal y pedicura más bien estéticas. Normalmente la manicura semipermanente es lo que más sale. Alguna que se pone las uñas más largas, pero lo que más sale es la manicura semipermanente. Promoción no, pero tengo vales regalo que se pueden comprar y no tienen caducidad. Los puedes usar durante, mientras esté aquí, todo el año. La Cíntia també ens explica quines són les mesures de seguretat de Moníssimes. Pues venir con la mascarilla puesta. Al entrar le coloco el gel y en todo momento tiene que estar con la mascarilla puesta y tenemos las pantallas de seguridad para evitar cualquier contacto. 4, 3, 2, 1... Divendres de la setmana passada es feia l'acte d'encesa oficial dels llums de Nadal a Gelida. L'acte està organitzat per l'Associació de Comerciants i Botiguers de Gelida i també per la Regidoria de Comerç de l'Ajuntament. Els botiguers de Gelida van fer un vídeo per anunciar aquesta encesa. El protagonista era un endoll que anava de mans en mans per arribar finalment al carrer Major per encendre els llums de Nadal. Hola, Esther. Hola, Maite. Escolta, saps que avui tenim que fer l'encesa de llums? Sí. Escolta, que tens el cable? No, el tinc jo. Ah, vale. Sí. Perfecte. Vinga, endavant. Gràcies. Adéu. Has trobat el cable. Vinga, l'Esther estètica, que el tenia allà, tu. Fantàstic. Vinga. Endollem i després d'endollar hem d'anar... Una de les protagonistes d'aquesta encesa de Nadal va ser la pluja, que va acompanyar durant tot l'acte. L'acte es va fer en directe a través del canal de Facebook Live de l'Ajuntament de Gelida i ja l'han pogut veure prop de 2.000 persones. El regidor de Comerç, Santi Gracián, valorava d'aquesta manera l'inici de la campanya de Nadal a Gelida. Avui és la famosa, clàssica i popular encesa de llums. Aquest any una mica diferent, per tema Covid i amb la companyia de la pluja, que sempre és benvinguda, però aquí estem, puntualment, fent encesa de llums com cada any. Des de l'Associació de Comerciants i Botiguers de Gelida, Maite Cazalla també recordava la importància del comerç local durant la campanya de Nadal. És un punt molt delicat, ja que la gent doncs, bueno, està acostumada a comprar centres comercials grans, però que no se n'oblidin que som un poble petit, que el comerç proper som els que fem vida, i els que coneixem realment a les persones i que se sentin ben rebudes, no? I això és una lluita constant i demanem a tothom, sisplau, que compri a Gelida, que estem aquí per lo que faci falta. Els Diables de Gelida van tancar l'acte amb un petit castell de focs. Des del passat dimarts, dia 1 de desembre, que l'Ajuntament de Gelida, amb la col·laboració de la Biblioteca Jaume Vila i Pasqual, han engegat el calendari d'advent del lector. Aquest calendari es pot seguir a través de les xarxes socials de l'Ajuntament de Gelida i són 24 recomanacions de lectura infantil i juvenil.
Aquesta també és una iniciativa del Pla Educatiu d'Entorn per donar continuïtat a l'activitat de dinamització de la lectura que es va impulsar a l'estiu a través del Kids Guanyem un Estiu Lector amb una proposta nova, fent difusió a través de les xarxes socials d'aquest calendari de ben en 24 recomanacions de lectura infantil i juvenil creat a partir de les aportacions de tots els agents educatius de Gelida, alumnes inclosos. Així doncs, cada dia i fins al dia 24 de desembre podrem gaudir d'una recomanació literària. Que ens comencin a sortir pèls de les cames o bé ens comencin a suar les aixelles, el més important de tot és que siguem nosaltres mateixes, amb un únic consell, que és aquest: estima't molt. Avui a l'arxiu de Gelida en viu veurem com es celebrava Santa Llúcia entre els anys 1991 i 1995. És un reportatge realitzat per Ramon Tarrida. Thank you.
Deixeu-me-la dir. La gelosia que tinc per vosaltres no és meva, sinó de Déu, perquè sempre he volgut que fóssiu d'un sol espòs, com una verge intacta, digna de ser presentada. Ah! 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 Ah!
Han anat a la muntanya quan comença a fresquejar, baixant una tracturada de llenya a punt d'estallar. Els arbres s'han despullat, més Jovida no s'espanta, del fred ni del vent gelat, i honorem la nostra santa. Santa Llúcia, quasi hivern, quan són les hores primeres fan un foc com un infern, però el fan sota les calderes. El secret de l'escudella és secret que tothom sap, força tall, llegums, verdures i molt bona voluntat. Això està animat de veres, i és la fira d'artesans, cares de fred, però rialleres, dels gelidencs i els forans. La capella de les monges n'és el lloc més ideal. Pessebres, que són com joies, ens apropen al Nadal. Aquells talls de les calderes les dones van trossejant. Quin bell estol de cuineres porten la festa endavant. Com cada any, gent convidada, i això ens té ben satisfets, que gaudeixin nostra festa els polítics i els gourmets. Honorem la nostra santa amb respecte, fe i amor. Deixarem la gresca fora i el temple obrirem el cor. Com oficial d'intendència, l'avi Jaumet Gatzendré, els llegums a les calderes, les botifarres també. A la plaça les calderes d'arròs i fideus al punt, enllestiu plats i culleres, quina flaire fa el seu fum. El menjar pa i botifarra és l'esport més practicat, talment que passessin gana i aviat s'haurà acabat. Esbart, bailets i sardanes clouen la festa esperada. Gelida per Santa Llúcia i adeu. Fins a una altra anyada. I amb aquestes imatges i amb la veu de Ramon Tarrida, nosaltres tanquem el Gelida en viu d'aquesta setmana. Tornem el proper divendres. Adéu-siau.